l'excusa de la crisi ens estan llevant serveis que, clar, són propis de joventut, però que de fet són socials, com el tema de les agències de voluntariat, que ara volen tancar, el servei de vacances, que és el servei més antic de l'Ajuntament, que el tancament d'aquest servei afectarà molt negativament no només a les famílies, sinó també als joves que hi feien feina. No ho sé, no sé què esperen que facin els joves. Crec que esperen que ens quedem a casa nostra, o com diu la secretària d'Estat d'Immigració i Emigració, on anem a viure aventures a l'estranger. La situació de centre, des del 2009, que ens van dir que se farien les obres de reforma, ara hem assabentat pel diari que s'havia romput el conveni que tenia la Conselleria i l'Ajuntament i trobam que és una cosa que no que diguis que no és urgent, si no hi ha anat bé, no hi ha anat bé, però les obres de manteniment que estan pendents des que s'havien de fer les obres, que ja se faria tot, no s'han fet tampoc. L'escola ha decaigut molt. Els pares han decidit que havien de venir aquí a xerrar al pleno avui per demanar que se facin les obres de manteniment. Si mentre no hi ha anat bé per fer la reforma, almenys el manteniment que se faci. La gent a les escoles parla i s'entenen perfectament. Si jo estic còmode parlant en català i vostè me parla en castellà, si jo l'entenc i vostè l'entén, això és el bilingüisme. El bilingüisme verdader, i això és el que hi ha hagut fins ara. El que volen fer a partir d'ara és un desastre innecessari. Jo tinc una solució i la vull aplicar per cercar un problema i si no n'hi ha el crei per poder aplicar la meva solució i poder dir ja ho he arreglat. Això són casicades que s'apliquen actualment i que és el que s'està fent. Aquí no hi ha hagut mai aquest problema, el problema que se'ls han inventat i que per mi l'únic que fa és justificar, intentar cobrir una cosa perquè la gent no pensi massa en què hi ha altres problemes econòmics que són els verdaders problemes i no se dediquen a aquests. Palma sempre s'ha destacat els comerços, el petit comerç que genera molta de feina. Santa Catalina és la barriada que més comerços petits té des de sempre. El govern del Partit Popular ens vol fer la massa i el cugarot. Només fa el joc a les grans superfícies i el petit comerç és fonamental. El Partit Popular ha de canviar la política i té l'obligació, la necessitat d'ajudar. Els padrins a Mallorca estan molt tranquils, veig. Després de 10 mesos de protestar al mig del carrer, avui a la plaça Espanya els he comptat érem 7, de 172.000 que n'hi ha a les Balears, el qual vol dir que encara els padrins viven bé o resulta que tenen tanta de por que estan ajupits a dins que seva. El que ens preocupa és que de cada 100 persones que estan a dins la pobresa, 30 són homes i 70 són dones. Aquestes són les que se veuen afectades pel tema dels retalls en teleassistència, pels temes de que si s'espanyen una cadera a partir de 70 anys la s'hauran de pagar, el qual sabem que la immobilitat a una persona major suposa condemnar-la a mort. Entonces, gràcies a això, totes aquestes mesures que està prenent el govern contra la gent feble i la gent pobra és per la qual dèiem que el govern és assassí.